Les obres de construcció de la nova biblioteca Pilarín Vallès de Vic han donat el tret de sortida aquest dimecres. El procés d'edificació comportarà canvis en la mobilitat i en l'estacionament proper al solar, ja que s'haurà d'ocupar la vorera del passeig de la Generalitat i també del carrer d'Andreu Febrer per ubicar el material, habilitar l'entrada i sortida de camions i posar les casetes d'obra. 28 anys després de l'atemptat, a la caserna de la Guàrdia Civil, l'espai acollirà de nou una construcció de grans dimensions. Mira, me parece muy bien, está en un sitio estupendo, hay mucha gente para que pueda, hay muchos jóvenes para que puedan venir y, en fin, veo que es una cosa estupenda, lo mejor que han podido hacer aquí. Home, molt positiva per tothom. Pues em sembla molt bé perquè aquest espai ha estat molts anys buit i crec que ja era hora que es fessin alguna cosa aprofitable pues, pel barri i a la ciutat en general. A part d'estar al costat d'una escola, pues, jo crec que ajudarà a unir una mica la part del que és el barri del Remei amb el centre de la ciutat. Realment era necessari i és molt interessant pel barri i per tota la ciutat. El projecte de la nova biblioteca en general es veu amb bons ulls per part de la ciutadania, però també creuen que hi ha un inconvenient a destacar, la desaparició d'una setantena de places d'aparcament gratuït. Que està bé que facin a la biblioteca, però hauríem de comptar posar unes places de pàrquing per a la gent que, doncs, que viu per als voltants. Hi hauria d'haver-hi més espais, més pàrquings, menys sense pagar, perquè tot és pagant. Està molt malament això de que no hi hagi aparcament. Aquí hi havia 70 places d'aparcament per cotxes, ara que aquests 70 cotxes se'ls ha d'ubicar en un altre lloc, perquè aquí ja era molt difícil aparcar, tenint els 70 d'això, ara serà impossible. He vist que ha fet una compensació, que poder ningú en parla, però aquí s'han perdut, però ja s'han guanyat i ja fa com a mínim 2 o 3 mesos que funciona aquell pàrquing. Si es manté, ho compensem, eh? La pèrdua d'un cantó per l'altre. I, bueno, sí, esclar, quan la resta de zones és zona blava s'haurà de pagar, però, bueno, jo crec que és més important que hi hagi una equipació com una biblioteca que un aparcament. Potser la gent ens hauríem d'acostumar a agafar menys el cotxe, sobretot per anar pel centre de la ciutat. La biblioteca serà un edifici sostenible i accessible en un solar d'uns 4.000 metres quadrats, que comptarà amb 5 plantes, entre les quals hi haurà un pàrquing, sala d'activitats i polivalent, zona multimèdia, espai juvenil i un jardí central.